Des de fa força anys ens dediquem a portar viatgers i a ensenyar-los el Pirineu. No el Pirineu de qualsevol manera. Els hi volem ensenyar el Pirineu que ens va enamorar a nosaltres fa molts anys. És a dir, hi ha llocs on pots fer moltes coses, hi ha llocs on simplement només sent és fantàstic. Ens agrada explicar la versió més bona dels Pirineus, la versió que ens apassiona, la versió local. És a dir, buscar racons, conèixer la gent i la forma en la que vivim aquí. Total, m'agrada compartir la meva terra amb la gent, ja sigui de zones properes o llunyanes, no? M'agrada compartir tot allò que ens fa autèntics i diferents. Jo trobo positiu, no? que algú que vingui de fora de turisme pugui conèixer les nostres músiques, les nostres danses, les nostres arrels. Fas que aquella persona connecti més ràpidament amb el català, amb el Pirineu i amb el territori. I és tan maco.